Omar, que la liga actual está prostituida. ¿Tu piensas lo mismo? Bueno, ell no va, ell va dir, va dir, va fer aquesta afirmació després d'un partit en què l'Madrid doncs no va actuar diligentment. No, pero lo digo por el tema de las televisiones, este de las televisiones, el famoso grupo RSI, donde está bueno, l'Espanyol. Aquí és veritat, o sigui, a Espanya, per les raons que siguin, sempre ha anat una miqueta més retreçat, més retreçat del que van la resta de països avançats de la Unió Europea, no? I és veritat que avui els drets televisius són la font de recursos més importants dels clubs de futbol. I és veritat que en el cas d'Espanya hi ha dos clubs, en aquest cas el Real Madrid i el Barcelona, bueno, que han fet o constituït un grup de clubs de futbol amb el que els grans beneficiats d'aquests acords d'aquí a l'any 2020 són el Real Madrid i el Barcelona, que s'asseguren dels uns ingressos mínims de 150 milions d'euros, si no recordo malament. Però que s'ha de dir a continuació que en aquest cas jo crec que l'Espanyol doncs, ha liderat la possibilitat de que es pugui constituir un segon grup de 6 clubs de futbol, que si no recordo malament és la Real Societat, l'Atlético de Bilbao, el Saragossa, Villarreal, Sevilla i l'Espanyol, bueno, que no estan d'acord amb aquest plantejament i volen intentar doncs, arribar negociant amb altres operadors uns rendiments dels drets televisius molt més importants dels que els han oferit doncs, aquest altre grup amb el que només hi ha dos clubs beneficiats i que la resta de clubs doncs, tenen un sostre d'uns 15, 20 o 25 milions d'euros d'aquí a l'any 2020 que ningú sap el que van els drets de televisió i l'any 2020. I sempre una pregunta solo. En Itàlia el govern intervino, no sé si fa a través del Parlament o no, el Parlament podria intervenir no, en aquest cas? I aquí el que jo inicialment deia de que nosaltres anem una miqueta més atreçats del que van la resta de països europeus. No? Tenim en aquest cas l'exemple dels alemanys, de la Bundesliga, de la Lliga Italiana, de la Lliga Anglesa, de la Lliga Francesa, que els drets televisius no són dels clubs, sinó que són de les lligues professionals. I allà, mitjançant una legislació, s'han dictaminat unes lleis amb el que els drets són centralitzats i el repart el fa la lliga, les lligues professionals d'aquests països, amb unes altres proporcions de les que hem plantejat el Madrid i el Barcelona. Perquè aquí el que passarà, si això no és un èxit, si no triomfa les queixes d'aquest grup minoritari que s'ha conformat de 6 clubs, és que probablement doncs, en els propers 10 anys hi hagin dos clubs com amb la Lliga Escocesa o com amb la Lliga Holandesa que sempre seran el primer o el segon de la Lliga i que els altres només podran optar a ser el tercer i el quart per anar a la Champions League o a la Antiga UEFA, no? Per tant, bueno, es tracta de plantar cara amb aquests dos grups importants amb aquests dos clubs que han convençut a la resta de formacions polítiques de la resta de clubs per poder anar a cara als seus interessos i que finalment el govern només pot actuar davant d'aquesta situació si hi hagués un conflicte laboral importantíssim a la llei espanyola. O si hi hagués un conflicte laboral espanyola en el sentit que si els clubs no estiguessin d'acord amb el repart de drets anessin amb una vaga, com va passar a Itàlia, probablement el govern no tenia més remei que el legislar pel que ha fet, perquè no és el cas d'Espanya. Ja podria ser. Bueno, de moment no. De moment no.